no sóc de tenir ni gèneres preferits ni res d'això. És que al final, mira, jo sempre dic el mateix, i és que crec que sí, que pots tenir, diguem-ne, els teus gèneres que puguis pensar que t'agraden més perquè has vist més pel·lis d'aquell gènere i sempre et tiren més o el que sigui, però crec que al final és simplement com tu estiguis aquell moment i aquell dia i com estiguis de disposat, perquè jo què sé, igual hi ha alguna pel·lícula super mega trista d'amor i no sé què, que tu en aquell moment estàs passant un mal moment i dius, mira, jo no tinc ganes d'enfonsar-me en la merda. O potser en aquell moment tens parella i us ve de gust mirar juntets com una parella se'n va a la merda per reforçar que vosaltres us estimeu molt i va superbé. I és la mateixa pel·lícula. I en un moment no et ve gens de gust i en un altre et dona la tarda del diumenge. Doncs això, al final no tinc res, diguem-ne, en concret, sí que hi ha certes coses que solen no agradar-me, tot i que a vegades m'han portat sorpreses, però no, i crec que és una manera també de no tancar-se. Tens algun exemple? És com amb la música. Exemple de què exactament? D'algú que no m'hagi agradat i... D'això que de normal diguis, mira, això no m'agrada, però m'he vist això i mira... Doncs moltes vegades... M'ha sorprès. Moltes vegades m'ha costat la ciència-ficció, però, per exemple, Interstellar és de les meves pel·lícules preferides. O ara, recentment, la sèrie de Severance m'ha flipat. I, ja et dic, normalment la ciència-ficció mai diré que no m'agrada perquè no és veritat, però sí que sempre m'ha costat una mica més. No tindrem una sèrie ni saga de les 9 pel·lícules de Star Wars al Pel·lícules, no? No, però mira, no. Per això ja tens en Roger, en Dart Segador, no sé si el coneixes. És un noi que té un canal de YouTube en català dedicat única i exclusivament a la Guerra de les Galàxies. I la veritat és que és un màquina, ostres, és un màquina. Ell, si necessites qualsevol cosa sobre Star Wars, ell és la persona a Catalunya. O sigui que ja saps, ja el pots entrevistar algun dia d'aquests. Està bé que ho comentis perquè és una altra de les... Això al final serà un podcast de metapodcast, no? És una de les avantatges del medi, no? Del mitjà aquest que tenim, que és, potser tu no ets un expert o si ho ets te la sua una mica i no vols fer el teu canal sobre això o sobre allò altre, però hi ha una altra persona que sí que li agrada molt i que ho està desenvolupant molt, llavors no costa res acabar-te un vídeo teu i saltar un de seu o a l'hora del dia que tu vulguis. Que de fet, al final, com que és algú tan concret, saps que és algú que en sap un munt, que el tio fa vídeos cada setmana i fa directes parlant sobre... Clar, també és veritat que ara estan vivint un moment dolcíssim perquè no paren de sortir sèries de... No? Que si de Mandalorian, que si el llibre de Boba Fett, ara Obi-Wan, estan d'enhorabona. Llavors, el seu canal ara mateix, ostres, jo crec que és un must de qualsevol persona que li agradi Star Wars, que hi ha un canal en català que parla de Star Wars i que no només perquè sigui en català, sinó perquè el tio en sap un munt. I moltes vegades fico el seu exemple com a algú que està fent alguna molt concret i en català per veure que també es pot fer, però que n'hi ha molts més. Hi ha també doncs, la Mononoke, que té el canal de Harry Potter, que Harry Potter. Li vas fer una entrevista. Ella té un canal de Harry Potter i hi ha gent fent de tot, és que es fa de tot en català, qualsevol cosa que estiguis consumint hi haurà algú fent un català, seguríssim. Has pensat mai que fer un canal en català t'estava tancant portes? Te la tiro així amb força, No sé, a veure, jo crec que no et tanca portes, de fet jo crec que me n'ha obert més de les que m'ha tancat. Jo en el meu cas concret, perquè crec que el que jo faig en castellà hi ha 7 milions de persones fent-ho. Perquè al final no és només l'estat espanyol, sinó que és mitja Sud-amèrica, que també tenen l'espanyol com a llengua, i on també tindries, entre cometes, competència, tot i que no m'agrada gens veure-ho així, però bueno. I en canvi, crec que el fet de fer un català a mi m'ha obert portes. A mi m'ha obert portes i m'ha donat més, diguem-ne, no visibilitat, però sí, jo crec que m'ha obert més portes de les que m'ha tancat. I ja et dic, parlo del meu cas, Sí, clar, no. A veure, tot això és opinió personal teva, però suposo... has tingut contacte amb altres youtubers i tal que t'han dit alguna cosa de semblant?
O podcasters o... No, és a dir, d'algú que m'hagi comentat que creu que fer-ho en català li ha obert portes. Sí. No, o sigui, el comentari tal qual no, però estic seguríssim que hi ha molta gent que ho pensa i que jo ho penso d'altres creadors que també, que el fet de que ho hagin fet en català, que estic segur que ha sigut un factor diferencial per a ells, estic segur. És que de fet ho és, de fet és un factor diferencial. No, sí, de diferencial ho és, clar. Sí, sí. Perquè el tema de... Clar, jo t'ho comento perquè el tema del YouTube és una cosa que es mou molt, les xarxes sobretot, que volia parlar del tema de com percebies el fet de fer vídeos en català respecte a aquesta manera de mesurar l'èxit d'un canal per números, per l'abast que té, per públic que té. Veus, I si coneixies més casos d'altres youtubers o podcasters que... Crec que és algo que és bastant important que inculquem, sobretot pel tema del contingut en català, perquè el contingut en català mai tindrà moltes visualitzacions, mai t'apareixerà a la lupa d'Instagram, rarament t'ho recomanarà l'algoritme de YouTube. Vull dir, crec que sí que és veritat que aquí hauríem de fer un canvi de mentalitat i jo crec que, o sigui, i ho dic per mi també, perquè moltes vegades ens passa que, jo què sé, Twitter, Instagram, i veus alguna cosa i veus que té pocs seguidors el que sigui i penses, bueno, un matat o una matada més, no? O no, queda't mirant a veure el que t'acaba de dir i no et fixis en els likes i tal, i mira realment que el que t'està dient t'interessa o no. Que no t'interessa, swipe i el següent, i a veure si t'interessa el que et diu el següent, no? Que és això, les xarxes socials. Però sí que crec que hi ha aquesta merda que ens passa a tots una mica aquest elitisme dels likes i, bueno, no té gaires likes, això és que segurament el que fa no mola gaire, no? I, doncs, bueno, comprova-ho primer i després ja decideixes si a tu t'agrada, perquè igual el teu creador de contingut preferit pot tenir 3 views, però és que a tu et flipa. Pues segueixo flipant, no? Vull dir, ja està. Què més exacte. 3 views. Segueix gaudint-ho i ja està, i dona-li tot el suport que puguis, i punto. Clar, jo faig el paral·lelisme d'allò que abans parlàvem de que el mateix fet de fer un contingut en català ja és un nínxol per si mateix. Sí. Si tu tens contingut, imagina't que és en castellà o en anglès, que se suposa que crec que és la llengua més popular a YouTube, no? No sé si... perquè tampoc el xinès no té les seves pròpies xarxes i tot. Juraria que és espanyol, o sigui, anglès i després espanyol. Juraria. Bueno, tant se va. Per exemple, el castellà, no? Un vídeo sobre com obrir una navalla i netejar-la per dins, potser tampoc no té gaires visualitzacions ni té gaires subscriptors qui ho ha fet, no? Però a qui vulgui buscar això, no? Parlant de nínxol. Mira, et diré més. Si aquest vídeo de la navalla, en el vídeo ni es parla, no es parla, ja no castellà, sinó ni anglès, ni xinès, ni romanès. Però el títol està en anglès o en castellà i es posicionarà molt millor. Ja tindrà moltíssimes més visualitzacions. I en el vídeo no es parla. Però com que el títol està escrit en una llengua doncs que sí que l'algoritme té en compte, doncs ja es posicionarà millor i segur que captarà moltíssimes més visualitzacions. Exacte. I sense so. O sigui... Una de les coses que crida més l'atenció, crec que públics que no tenen el costum de tenir en compte el català o perquè no el parlen o perquè no... o directament perquè no els agrada, bueno, en aquest cas ho deixo de banda, però hi ha persones que el primer que et diuen és fas això en català però si no t'ho sentirà ningú, no? O perquè si ho fessis en castellà segur que et sentiria més persones. No t'ha dit mai ningú això? Sí, moltes vegades. Perquè ho he dit així com una cosa estereotípica, però pregunto si realment s'ha trobat en el... Realment passa i moltes vegades no t'ho diuen negativament, T'ho diuen com per... Hòstia, per ajudar-te, que hi ha molta gent que m'ho ha dit del rotllo, hòstia, és que a mi m'encanta el que fas i trobo que joder, que tens poques views i pocs... tal, passa't al castellà, que tindràs més... No sé, primer de tot que no ho sabria fer en castellà. No perquè no sabia castellà, sinó perquè, doncs la meva llengua és el català, jo parlo català, penso en català, somio en català, per què ets de fer el contingut d'un altre idioma? És absurdíssim. Llavors, això d'entrada. I sí, tu t'ho trobes molt que diuen que no arribaràs enlloc, etc. Però és el que et comentava abans, jo igual faig aquest contingut que faig i ho faig en castellà i sí, durant un temps pujaré seguidors, números, no? El que dèiem, els números que són molt importants però no ho són tot,
pujaré números i tal, i al final m'estancaré. Per què? Perquè hi ha 30.000 persones fent el mateix i uns altres 30.000 que, a més, ho porten fent des del dia 1 de YouTube. I, en canvi, aquí en català, són poques persones les que parlem de cinema a YouTube i a xarxes. Llavors, aprofites. I si, a més, els pocs que som ens juntem i fem cosetes junts i no sé què, molt millor. Molt millor. I no tindràs tantes views o no sé què, però el teu públic potencial, que és la gent que parli català, hi arribaràs no més fàcilment, però quan hi arribis molt probablement t'hi quedaràs amb més facilitat. Saps? I tindràs unes opcions diferents de créixer, que no són tant els números, perquè al final és una qüestió matemàtica. Vull dir, si el castellà el parlen no sé quants milions de persones i el català, 7,5, o no sé si hi ha 10 milions, no?, en total de parlants al món de català. Sí, diria que està entre els 10 i els 11 milions, però com no els conec a tots, no els he pogut comptar encara. Molaria, un dia hem de quedar tots. I també hem de comptar fora de per aquí, no?, perquè a Argentina ja estan entenent el Merlí en català. Ah, exacte. Clar, al principi 7 milions i mig són, diguem-ne, catalans, però gent que parli català n'hi ha més, i és això, sí, deu ser entre 10 o 11 milions de persones, que es diu molt ràpid. Llavors és això, és, diguem-ne, un creixement diferent i que crec que en el nostre cas, no sé, jo valoro molt, molt positivament, perquè, per exemple, doncs jo què sé, no crec que mai se m'hagués otorgat cap mena de reconeixement com el que va passar aquesta setmana passada, de cap entitat de la societat espanyola per una persona que simplement està parlant de pel·lis i sèries a internet perquè n'hi ha 30.000 més que ho estan fent i no té cap valor. En canvi... Explica'ns el reconeixement aquest, ja què ho dius? Sí. Com va ser tot això? Ostres, doncs va ser de carambola. O sigui, jo estava tornant de la feina i em van trucar, em van enviar un missatge al Víctor Endrino, que forma part del com es diu? Clar, no era el jurat, era el no sé què rector. No sé com es diu ara, disculpeu. L'òrgan rector? No, sí, alguna cosa així, no em sortirà el nom. Total, que això em va dir, a veure si puc fer un truc, tal, no sé què. I, de fet, la videotrucada que vam fer està penjada a YouTube i es pot recuperar el moment en què m'ho deia. I això simplement... Puc aturar el fotograma exacte on t'assabentes de... Exactament, i la cara és un poema, I això simplement són uns premis, són els Premis Ràdio Associació de Catalunya, és l'associació de ràdio més antiga de l'estat espanyol, i otorguen aquests premis i a banda del que són els premis, que evidentment els premis són encarats a la ràdio, com premi a millor presentador, premi a millor programa de ràdio local, són d'aquest tipus de premis, són de ràdio, però després hi ha una part que són les mencions d'honor, que no és com els típics premis, no? Perquè tu per guanyar aquests tipus de premis i tal, tu presentes, diguem, la teva candidatura i llavors ells decideixen qui guanya, no? Hi ha un jurat, etc. Però el que són les mencions d'honor són, diguem-ne, doncs, petits reconeixements que vol fer l'entitat a banda del que és un premi, no? I això sí que ja ho seleccionen ells i ells se lo guisen i ells se lo comen i ells van decidir que volien tenir un reconeixement a la creació de contingut en català i en aquest cas, doncs, segons ells ho van anomenar, la normalització de la crítica en català, de cinema i sèries a xarxes socials. Sí, perquè no és només el que tu dius dels premis, de com s'expressen o com es nominen aquests premis, sinó que hi ha hagut algú del jurat o del que tu deies, bueno, no sé, l'òrgan rector, diguem, no? Sí, exacte. Que ha volgut assenyalar. Dic, no tenim en aquesta taula on apuntar al canal Pel·lícules o assenyalar el Pol, però ho volem fer perquè ens ha semblat que això entra aquí dins i que a poc el que primer està fora i el van ficant a poc acaba entrant dins i que arribarà un moment en què estarà frec a frec, estarà igual, no? Al mateix nivell que altres mitjans que ja ho estaven, no? Clar, al final també... Tema de reconeixements i premis, no només premis per dir vull posar-me corones, sinó... No. El fet que se'n parla d'això, no? No, sí, que al final també, vull dir, jo també al principi quan m'ho van dir vaig pensar, hòstia, un reconeixement